Què tal? Molt bon divendres. Estem molt pendents de diferents avisos i alertes del Servei Meteorològic de Catalunya i també d'emergències de protecció civil per neu. Nevades que avui poden caure per sobre dels 300 metres. No grans precipitacions, no grans acumulacions de neu, però sí possibilitat alta que pugui nevar i pugui fer una mica de gruix, sobretot a les zones de muntanya. Per tant, primera nevada de la temporada que es desploma de cota i pràcticament ho pot fer o pot veure's nevar a molts municipis garrotxins. De cara a les pròximes hores, el fred de cru i de rigorós hivern marcarà l'agenda mediàtica i l'agenda meteorològica aquí a la comarca. Dissabte de núvols compactes a tot arreu, bastants núvols, el vent que s'intensifica provocarà un increment en la sensació de fredor perquè ens treu la calor corporal, ratxes de 60-70 km per hora, zones altes de l'Alta Garrotxa, també es pot notar als municipis, com per exemple el volcà Montsacopa, el Pla de Dalt d'Olot, també a la Canya, es pot notar a la Vall de Bianya, en punts de la Vall d'en Bas, a les Preses, sobretot a Batet de la Serra, i zones altívoles, òbviament, de la Serra Transversal. Podem tenir el fenomen del torb a les zones adjacents al Ripollès, per tant, Coll de Canes, Santigosa, Coll de Capçacosta, Bianya, Beget, a l'Alta Garrotxa, aquesta neu transportada pel vent que viatja fora del Pirineu i provoca reducció de la visibilitat, condicions extremes i adverses a l'alta muntanya i també incrementant la sensació de fred. Mireu les temperatures mínimes que es desplomen fins als 5 a 8 graus sota zero i temperatures màximes que al migdia amb prou feines passaran dels 2 a 3 graus, ambient de ple, cru i rigorós hivern. Temperatures extremadament baixes, tant de nit com de dia, i el fet que de dia estigui tapat i no faci sol, l'aire fred captiu queda emmagatzemat, queda atrapat i provoca que les temperatures continuïn sent molt fredes a les hores centrals de la jornada. Durant la segona meitat del cap de setmana seguirà fent un fred rigorós, cru i extrem, però sortirà el sol. És més probable que faci sol diumenge que no pas dissabte. Núvols poc desenvolupats, en tot cas si hi ha núvols seran poc importants, moments de cel entrenyinat, sobretot tarda vespre, i pot formar-se o poden anar desenvolupant-se alguns núvols baixos de cap vespre, de tarda vespre, a Bianya, Riudaura, a la Vall d'en Bas, Serra Transversal. En tot cas, núvols poc importants i hem d'explicar que diumenge el cel quedarà més clar i més serè que no pas dissabte, sense possibilitat de boires i sense possibilitat d'estrats baixos. La visibilitat serà molt bona, un cel blau radiant amb humitats baixes en conjunt i el vent que va a la baixa fins a pràcticament desaparèixer. Un vent que aquest dissabte serà notícia a la resta de comarques de Girona provocarà sensació de fredor acusada, molts núvols en conjunt, nevades a la Cerdanya, al Ripollès, a totes les cotes, podran acumular-se més de 20 centímetres per sobre dels 1.500 metres d'alçada, nuvolositat entre variable i compacta a la resta, amb algunes clarianes entre mig, temperatures molt baixes tant de dia com de nit i situació marítima força alterada. Sortim a l'exterior i repassem fotografies de com pot quedar el paisatge en les pròximes hores. Demà podem tenir aquest paisatge emblanquinat, la primera nevada de la temporada, Beget a l'Alta Garrotxa, hi haurà molts núvols i el torb, la barrufa, serà important, com aquestes imatges d'arxiu que recuperem de la temporada passada. Aquesta neu, aquest núvol barrejat de vent i neu que des del Ripollès es propaga i pot afectar zones de la Garrotxa, provocant una reducció de la visibilitat, provocant condicions adverses i també incrementant la sensació de fredor, el wind chill, que en diem. I l'última imatge, a veure si tenim fotografies així aquest cap de setmana del Coma Negre, ben emblanquinat la temporada passada. Insistim, primera nevada de la temporada que demà es traduirà amb molts núvols, amb torb i amb temperatures extremadament baixes. Ens acomiadem aquí. Bon cap de setmana.